Evangeli de Marc, capítol 10, versets del 46 al 52. Van arribar a Jericó. I quan en sortia amb els seus deixebles, seguit d'una gran multitud, Bartimeu, el fill de Timeu, un captaire cec que seia a la vora del camí, en sentir dir que era Jesús el Natzarè, es posà a cridar dient: «Fill de David, Jesús, apiada't de mi!» Molts el renyaven per fer-lo callar, però ell cridava encara més fort: «Fill de David, apiada't de mi!» Jesús s'aturà i digué: «Crideu-lo». Van cridar al cec dient-li: «Au, alça't, que et crida». Ell, llançant el seu mantell, s'aixecà d'una revolada i anà cap a Jesús. Jesús li preguntà: «Què vols que faci per tu?» El cec li diu: «Mestre, fes que hi torni a veure». Jesús li digué: «Ves, la teva fe t'ha salvat». I a l'instant hi va veure i el seguia pel camí.